podràs endevinar quines paraules està dient la Paula amb llengua de signes. Com a una abraçada. Abraçar, T'estimo. talla, Mossegar, potser? Estimar-se. Parella. Quan apareix una nova paraula, com coronavirus, per exemple, com s'ho fan els sords? No ho sé, molt complicat. Hauria de ser una combinació de paraules que ja han establertes. Si dues persones sordes de diferents països es troben pel carrer, tu creus que es poden entendre parlant en llengua de signes? Sí. Però és difícil. no ho havia pensat mai. Per descobrir la resposta ens dirigim al GLIF, el grup de recerca de lingüística formal de la Universitat Pompeu Fabra. Aquest grup es dedica a l'estudi de l'arquitectura del llenguatge humà a partir de dades de diferents llengües, tant orals com de signes. Aquí hi trobarem l'Alexandra Navarrete, una investigadora especialitzada en estudiar la llengua de signes catalana. Segur que ella podrà resoldre els nostres dubtes. Quina és la teva recerca en el GLIF? La meva recerca se centra en l'anàlisi i la descripció de l'estructura informativa en llengua de signes catalana. I jo estic interessada en saber com ho fa la llengua de signes catalana, quines estratègies utilitza, per exemple, per marcar la informació nova, el que es diu el focus del discurs. Actualment, què esteu investigant amb el teu grup de recerca? Actualment estem finalitzant un projecte europeu i és un projecte que es diu SignHub i el que estem fent principalment és descriure les gramàtiques de diferents llengües de signes europees. Hem fet unes preguntes al carrer i jo no sé si tu ens podràs donar la resposta, segur que sí. Quan apareix una paraula nova, com s'incorpora en la llengua dels signes? Bé, els processos de neologismes, que serien les paraules noves o els signes nous, són un concepte, per exemple, ara coronavirus, que és un concepte nou, és un terme que no havíem utilitzat fins ara, doncs es va crear un signe, que és aquest, i es crea en la comunitat sorda, igual que passa amb les comunitats oients. Les persones sordes el comencen a utilitzar i llavors va arrelant fins que s'estableix en el lèxic de la llengua. Si dues persones sordes de diferents països es troben al carrer i comencen a parlar, s'entendrien? Depèn. Es diu que, com que som llengües molt icòniques, tenen més facilitat per comunicar-se amb persones que parlen una altra llengua de signes. Però els conceptes abstractes que no es basen en la iconicitat, o sigui, en la forma del que veiem, que són molts, doncs seria difícil la comprensió. La llengua de signes xinesa i la llengua de signes catalana més pertanyen a diferents famílies lingüístiques, per tant, són més allunyades encara. Perquè, igual que amb les llengües orals, també hi ha famílies lingüístiques. De camí al laboratori, l'Alexandra ens explica que va cursar el grau en Llengües Aplicades a la UPF, on va poder estudiar la llengua de signes catalana i, posteriorment, per completar la seva formació, va realitzar el màster en Lingüística. Ara ja fa 4 anys que està desenvolupant el doctorat en Lingüística de Llengua de Signes Catalana al GLIF. Després de tants anys, us seguirà considerant interessant? Sempre m'han agradat molt les llengües des de ben petita i volia estudiar traducció i interpretació d'idiomes, d'anglès o d'una altra llengua. Però una amiga em va parlar de l'existència de la llengua de signes catalana, cosa que jo no coneixia per res en aquell moment i em va interessar molt. Llavors vaig estudiar interpretació de llengua de signes i llavors ja em vaig especialitzar més en lingüística i vaig acabar fent recerca. Aporta molt de coneixement al llenguatge humà en general i si t'agraden les llengües és impossible que no t'agradi. Què és això blau que tenim aquí? Això és un croma i l'utilitzem per gravar les persones sordes quan utilitzen la llengua de signes, que després gravem i després analitzem. Perquè això és un laboratori, o és el vostre laboratori? Sí, és una mena de laboratori. Vosaltres no feu servir ni un microscopi ni un telescopi? Fem servir persones que són natives de la llengua i el que fem és intentar, de la manera més natural possible, fer que ells produeixin aspectes de la llengua o oracions que contenen aspectes de la llengua que volem analitzar, com per exemple una pregunta, com es fa una pregunta en llengua de signes catalana. Les preguntes en llengua de signes catalana tenen la mateixa forma, la mateixa estructura que una oració afirmativa. Per exemple, si jo dic que vaig a París, diré jo vaig a París. Jo vaig a París. En canvi, la pregunta tindria la mateixa estructura, els mateixos 3 signes que hem fet, amb el mateix ordre, però té una entonació diferent. I l'entonació en llengua de signes pot ser una mica estrany, no? Però es fa amb l'expressió facial i amb el tors. Per exemple, jo diria, si vols dir aniràs a París o vas a París, i arrufaries les celles, avançaries el tors, i hi ha tots aquests aspectes no manuals que els diem, aquest moviment del tors i
l'expressió facial, són gramaticals. Ens has preparat un joc. Us he preparat un quiz per veure què heu après. La llengua de signes és universal. No. Molt bé. Hi ha moltes llengües de signes diferents arreu del món en funció del territori. Els infants sords poden adquirir de manera natural una llengua oral. Doncs no, molt bé, Marina, perquè com que no hi senten, no poden adquirir sense donar-se'n de manera natural una llengua oral. Necessiten un suport. Clar, no perceben res. La llengua de signes catalana es deriva del català. Home, sí? No? Jo crec que sí. Sí. Doncs no. No pas. Són llengües completament independents, el català per una banda i la llengua de signes catalana per una altra. I, de fet, la llengua de signes catalana prové de la família de la llengua de signes francesa. Catalunya té dues llengües oficials, la llengua de signes catalana i la llengua de signes espanyola. Jo crec que sí, no? Fals. Doncs molt bé, Marina, és fals. A Catalunya només s'utilitza la llengua de signes catalana. No hi ha bilingüisme com passa amb les llengües orals, per exemple. Per expressar el seu nom, les persones sordes el que fan és lletrejar, fer lletra a lletra, lletrejar amb l'alfabet dactilològic, que és un alfabet manual. Puc fer una pregunta, jo? Sí. Si un nom és llarg com el teu, es pot lletrejar, diguis. Com el faries, Alexandra? Sí, es pot lletrejar. Seria Alexandra. Va, jo dic que és veritat, perquè has anat ràpid. Si no, imagina't els noms llargs allà tota l'estona. Jo crec que és massa complicat. Hi ha d'haver una manera més fàcil de dir el nom d'una persona. Doncs molt bé, Marina. De fet, es pot fer com ho he fet jo, però hi ha una manera més fàcil que utilitzen les persones sordes, i és el signom. És un signe que normalment representa una característica física de la persona. El meu signom, per exemple, és aquest, pel cabell. Tu tens una cicatriu aquí molt característica. Faria una cosa d'aquest estil. I tu ajuda'm tu a mi. Doncs així, una mica despentinat, no? Científic, no? Ara ens hauries d'ajudar a... Imagina't que has de fer un signe per simbolitzar flor. Com ho faries? Hacer una cosa así, así. Així. Sí, com que s'obre la flor. Jo què sé. No sé, així. Té. Gràcies. I ara ensenya-li com es fa flor. Així. Així. Moltes gràcies.